Tornarà del subgrup parlamentari de la CUP, la senyora Natàlia Sánchez. Gràcies. Bon dia. Ja s'ha dit, però reiterarem. Fa una mica de riure que sigui precisament el Partit Popular qui presenti amb tota la vehemència una resolució per exigir allò que és incapaç de complir i en un moment en què tenen la plantilla de Ràdio Televisió Espanyola revoltada com mai per la manipulació partidista. Els mateixos que van ser capaços d'arruïnar Canal 9 al País Valencià. Els mateixos que quan han tingut l'oportunitat de gestionar mitjans públics a Badalona, per exemple, amb el senyor Albiol al capdavant com a alcalde, el que van fer va ser col·locar un ultra de la FAES com a gerent de la televisió de Badalona, Alberto Fernández Saltiveri, que, per cert, va passar dels mitjans públics a ser càrrec del Partit Popular. A mi no em fa gaire gràcia, senyor Albiol, a mi em preocuparia. Precisament, avui, Dia Mundial de la Llibertat de Premsa. És encara més feridor que vostès portin al Parlament una proposta que demostra novament que l'única premsa que volen és aquella que emet la seva propaganda. Què podem esperar-ne d'un partit fundat per un ministre franquista, autor d'una llei de premsa, la del 1966, que el que feia era perseguir tots aquells mitjans i periodistes no alineats amb el règim? Una llei que va portar a la presó grans professionals com Josep Maria Huerta Esclavaria. Perquè sí, senyors del PP, els mitjans, tots ells, han de ser públics i han de fer un servei públic. Deixin en pau els treballadors i les treballadores dels mitjans públics d'aquest país, que l'únic que fan és complir de forma escrupolosa amb el seu mandat professional. Amb els principis internacionals de l'ètica periodística de la UNESCO, on en el seu article 8è indiquen que el bon periodista defensa els valors universals de l'humanisme, en particular la pau, la democràcia, els drets de l'home, el progrés social i l'alliberament nacional, i el respecte al dret de cada poble a decidir lliurement. Sí, decidir lliurement, el seu dret a decidir. Uns periodistes que, segons el mateix Codi de l'UNESCO en el seu article 9è, i cito textualment, han de tenir un compromís ètic pels valors universals de l'humanisme, que previngui contra tota forma d'apologia o d'incitació favorable a qualsevol forma de violència i també assegurar el respecte pels drets i la dignitat de totes les nacions. El Codi Ètic de l'UNESCO, del qual, com vostès m'imagino que sabran, emanen la resta de principis professionals del periodisme arreu del món. Explicita que els periodistes, davant la vulneració de drets i la violència, no poden ser neutrals. Davant de governs que usen la repressió, governs com el seu, no hi pot haver neutralitat. Perquè els periodistes ja no són els notaris de l'actualitat, com propugnava el senyor Fraga. Són els garants d'un dret fonamental, com és el dret a la informació. Però, de fet, a vostès no els preocupa el periodisme ni els seus principis deontològics. L'únic que els preocupa és que una televisió, TV3, sigui líder amb més del 15% d'audiència i un índex qualitatiu de 8,4 sobre 10. Televisió de qualitat i amb audiència, i això no ho poden suportar. Però bé, centrem-nos en algunes de les demandes que presenten a la seva PR. Diuen algunes coses que objectivament hi estem d'acord, com la necessitat de transmissió d'una informació veraç, objectiva i equilibrada, respectuosa amb el pluralisme polític i social i cultural i també amb l'equilibri territorial. Per descomptat que hi estem d'acord. Estem convençudes que TV3 i Catalunya Ràdio paren massa atenció a tot allò que passa a Barcelona i les que som de comarques ho sabem molt bé. També estaríem d'acord que la necessitat de mostrar de forma més equitativa i justa la diversitat de la vida del país, o que potser tots els nostres veïns i veïnes són blancs, homes, professionals de ciutat i heterosexuals. Bé, també volem una televisió sensible amb les reivindicacions socials i les seves formes diverses de manifestació i no servils amb els poders econòmics. Vostès fixen moltíssima atenció en perseguir aquelles dues estructures que potencialment han fet més per fer del català la llengua d'ús social, la llengua cohesionadora d'aquest país, perquè a vostès el que els molesta precisament és això.
I precisament el que vostès ignoren és que tant l'una com l'altra, tant una estructura com l'altra, van sorgir lligades al teixit civil, a la lluita i a l'esperit republicà que es van viure en els anys de l'antifranquisme i la transició. I, concretament, en el cas de TV3 i Catalunya Ràdio, també van sortir, es va posar la primera llavor, en el Congrés de Cultura Catalana, on allà ja es reivindicava uns mitjans amb un Consell Social amb representació dels treballadors del mitjà, d'entitats culturals i cíviques i de grups organitzats des de l'espectadors, així com la participació dels treballadors en els òrgans de gestió i administració. I per què explico tot això? Perquè el futur govern, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya és imprescindible, els exigim amb tota la vehemència, que no es reparteixin la direcció dels mitjans públics d'aquest país, que fem un procés d'elecció parlamentari per 2/3 de la cambra, que és un dels mecanismes per protegir el pluralisme i democratitzar el que és de tots i totes. I és la forma més efectiva d'efectivament tenir uns mitjans republicans al servei de la gent, democràtics i transparents. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Sánchez.